Una aventura al bosc. Un matí de primavera, el Dobby i la seva germana Flora es van despertar molt contents, perquè els dissabtes s'anaven a explorar. Avui es van despertar especialment contents, ja que, per primera vegada, el Frapper, el pare dels germans, va deixar-los en el bosc per primera vegada. Flora, Flora! Desperta, avui és el dia! Quasi caic del llit! Esmorzar... Dobby, no et portes les sabates? Ostres, m'havia oblidat. El Dobby i la Flora es van anar a esmorzar uns creps que va fer el Frapper. Flora es va menjar 7 creps i el Dobby es va posar 3 i Sol es va menjar 2. Estava tot molt bo. Heu fet la motxilla? Quina motxilla! La que utilitzareu per anar al bosc. Ah! Què haurem de portar? Haureu de portar un mapa, brúixola, el kit d'emergència, aigua i el dinar que he acabat de preparar. I es van acomiadar. Adeu, pare! Aneu amb compte! Van caminar molt. Van arribar fins al llac. Cap a les 5 de la tarda van decidir tornar cap a casa. Aviat es farà fosc. Marxem? D'acord. Quan es van adentrar més del bosc, no sabien on eren, però com que tenien el mapa a la motxilla, el van treure. No veig el mapa. El tens tu? No. No hi ha res a la motxilla. Hi ha un forat. I ara què farem? Jo no vull dormir aquí. Fa molta por. Doncs és l'única opció. Però per què has agafat aquesta motxilla? Ho sento, no sabia que tenia un forat. Ara ja dona igual. Doncs per dormir jo agafaré pedres i tu branques. D'acord. Cadascú va agafar 5. El dia següent es van aixecar i van esmorzar el que els hi va sobrar del dinar d'ahir. Pel camí es van trobar a una gallina molt maca que els va regalar 4 ous, una vaca que els hi va regalar 2 ampolles de llet i també es van trobar un camp de blat de moro on van agafar blat de moro per fer farina. Una vegada a casa... Pare! Ja estem aquí! Hem agafat aquests 6 ingredients per fer un pastís. I també hem agafat blat de moro per fer farina. La resta de la tarda es la van passar cuinant i rient-se. Fin! Ara, el repte matemàtic. Primer de tot, farem 3 grups. El primer grup buscarà per la classe triangles, el segon grup quadrats i el tercer grup rodones. Després, tota la classe s'agruparà i farem una seqüència en tots els objectes geomètrics. Esperem les vostres fotos. Adeu! Un matí de primavera, el Dobby i la seva germana Flora es van despertar molt contents.